El cap de setmana passat eren punts de llibre i roses els que omplien de creativitat l'àgora de la Serreta. Aquest diumenge eren les agulles d'estendre la roba simulant papallones, camaleons o altres espècies creades pels més petits, les protagonistes del taller. L'Associació de Veïns del Barri del Poble Sec, juntament amb un grup de mares i la Junta, són els impulsors d'aquesta proposta de tallers de manualitats que, ja en el seu segon cap de setmana, gaudeix de més participació. Sembla que és una iniciativa creativa i que té èxit, i en conseqüència els seus creadors ja pensen en altres projectes. Que hem treballat amb pinces de fusta i hem fet uns camaleons i unes papallones, i queden dos més, un és el dia 9 de maig i l'altre el 16 de maig, els dos diumenges menys el primer, el segon i tercer cap de setmana de maig, que treballarem els tetrabrics i després en l'últim taller fem uns cubs per guardar joguines. Una idea de diumenge al migdia que aquest cap de setmana ha reunit fins a una trentena de nens i que, a jutjar per l'ambient i les ganes, apunta a tirar endavant. Mira, quines mascotes. Pinta. Ai, gràcies. Ai, que podem agafar fotos d'aquí? D'aquesta?